L'alcalde de Deltebre, Lluís Soler, celebra que el nou delegat del govern a les Terres de l'Ebre, Joan Castogonell, siga del cor del Delta i espera que aquesta condició ajudi a desencallar els diferents problemes que pateix l'entorn. Soler creu que Gonell s'esforçarà a defensar els interessos dels municipis deltaics. Estic convençut que tindrem un delegat del govern que en tota la convicció que defensa, en tota la convicció que té, ho defensarà de la millor forma possible i en això estem molt contents. De totes les problemàtiques que ens afecten el dia a dia, l'expedient d'atermenament, l'Ajuntament del Tebre van demanar la suspensió per la nul·litat del reglament, llavors ara no sabem res, el plan de protecció on està al calaix, tampoc no això. L'estratègia Delta és una part, no? Ara parlem molt de l'estratègia Delta, però al final l'estratègia Delta és el pla Delta de la taula de consens traduït a un eslògan de la Generalitat, no? Una part, i només agafant una part. Per tant, també va bé que s'impulsi i que es tiri endavant. En clau local, Soler assegura que en pocs dies quedaran enllestides les obres per donar continuïtat a la travessia a Sant Miquel i millorar l'accés a l'escola. Uns treballs que està executant la mateixa brigada municipal d'un carrer que canviarà de nom en homenatge a la mestra Maria Joana Querol. Un carrer sense sortida i canviar-li el nom pel de carrer mestra Maria Joana Querol, doña Marijuana, com entenen moltíssima gent a Deltebre, que dels anys 60 va ser mestra a Deltebre, va estar molts anys, i que a més va ser la primera dona directora en aquest cas de les escoles, en aquest sentit de Deltebre. Lluís Soler també ha anunciat que s'està estudiant si Deltebre torna a externalitzar el contracte de l'enllumenat públic o es manté la gestió municipal. Ara per ara el consistori disposa de més de 700.000 euros per a la renovació de la il·luminació als carrers del municipi. Estem al voltant de 700.000 euros que ens permetran decidir si d'estalvi, que s'estalviarà Deltebre, i que ens permetran, en aquest cas, decidir si anem a un contracte extern, novament, però molt més ben ajustat a la realitat i a les necessitats del Deltebre, o mantenim internament en un equip de la brigada municipal propi el que seria els serveis de manteniment. Això ho estem estudiant a hores d'ara. Entre altres actuacions, l'alcalde ha destacat l'adjudicació més gran que ha fet Deltebre per valor de 6 milions i mig d'euros, les fases 2 i 3 de les obres del passeig del Carrilet.